Pla d'iniciatives municipals Covid-19. Els vilarealencs continuen junts i units a casa. TV4 amb la Junta Central de Setmana Santa, la Diòcesis de Castelló i l'il·lustríssim Ajuntament de Vila-real han preparat la millor programació especial de Setmana Santa de Vila-real, declarada d'interès turístic provincial. Per a que des de casa gaudisques de les nostres festes i tradicions. La lluita contra el coronavirus és cosa de tots. Amb els millors reportatges d'anys anteriors i les principals misses en directe. El dijous i en directe a les 7 de la vesprada, la missa del dijous sant i a les 9 de la nit, el Làcrima Vere. A les 12 de la nit, la processó del silenci del Santíssim Crist de l'Hospital. El divendres 10, en directe a les 5 de la vesprada, la missa dels Sants Oficis. A les 8 de la vesprada, la processó del Sant Soterrament. En directe el dissabte 11 a les 10 de la nit, la missa de la Vigília Pasqual. I per a finalitzar, el diumenge 12 d'abril tindrem a les 8 del matí el reportatge del Sant Encontre i a les 11, en directe, la missa de resurrecció. Recordarem junts el que hem viscut, el que som capaços de fer, per a no oblidar tot el que ens espera quan això passe, per a tornar a gaudir, sentir, emocionar-se, compartir. Orgullosos del que som. Sentiment vilarealenc. Junts ho farem possible. Queda't a casa. Gràcies per la teua col·laboració. Junts vencerem el Covid-19. Patrocina Ajuntament de Vila-real.